ser lliures, lliures, lliures volem ser. Si ara ja fa molt de temps que jo et volia expressar, és aquest pur sentiment que sento a la vida. Si ara vine aquí, ara posa't a escoltar, et volem fer connectar amb la música. Si vols canviar, ja pots començar. Comença per tu mateix. Transmeta'm valors i estima la gent. No t'enganyis tu mateix. Babilón és el que vol, és tancar-te i deixar-te tot sol. No siguis ruc, viu el teu món, fes el teu aire i viu amb amor. I que no t'enredin més, tu només decidiràs el camí que vols seguir i el camí que vols portar. Tot allò que els nostres avis per nosaltres van lluitar, tota la seva vida la passaven treballant. Tenien ideals i per això lluitaven, tiraven endavant de la família i de la casa. I encara estàs a temps de poder seguir el seu camí. Mantinga't fort de ment i lluita per als teus fills, que ells són el futur, ells són els nostres fruits. Deixem un món segur on te puguin ser feliç. Com ens agrada la música en aquest programa, i més encara quan sona en directe. Tornem a ser aquí. Això que escoltàveu és la música d'Iri Angel. Ell fa reggae i serà per Festes d'Altura el dia 8 que el podreu veure en directe. Donem pas, Iri Angel, què tal, com estàs? Tot bé, gràcies per convidar-me. Ens agrada molt que hagis vingut amb l'instrument. Ara parlarem d'una mica de la teva trajectòria, que presentes disc, però comencem explicant què et sembla això d'actuar per Festes d'Altura en escenaris com la de la Camp d'en Mas, on la gent ja sap que allà hi ha perles exquisides. Doncs mira, per mi és un plaer, des d'aquí vull agrair, no, a la comissió de festes d'aquí Olot i de la Garrotxa en general, doncs per convidar-me, no, i apropar-me un altre cop a les Festes d'Altura. Em sembla, no recordo gaire bé, en el 2017 diria que ja vàrem tocar, però vam tenir una nit una mica complicada perquè es va ploure, no vam poder fer tot el concert, i bueno, aquest any és com que encara tenim més ganes de poder fer, doncs, aquest concert i presentar les nostres noves cançons i el nou projecte. Ara dius, vindrem, perquè vens tu amb 15 músics més, eh? Com és això d'orquestrar tanta gent? Doncs és un caos, és bastant complicat, perquè clar, quan portes tanta gent, doncs l'organització sobretot requereix molt d'esforç, no, per organitzar tothom i que estigui tot correctament ordenat, sobretot per al tema d'ensajos i tot això. Però en aquest cas, com són les Festes d'Altura i nosaltres som d'aquí de la Garrotxa, i llavors he volgut apropar també els músics d'aquí de la Garrotxa, i hi ha molts músics de l'Escola de Música d'aquí. Segurament coneixeu també de professors mestres d'aquí, com per exemple ara diré l'Àngel Abad, i en Ricard Vives també. Bueno, hi ha molts músics, en Don d'Arza també, l'Albert, i bueno, tenim molts músics, no, que són d'aquí, molt coneguts d'aquí, de la nostra regió, diguéssim, i llavors pues, m'agradaria pues, que vinguessin també a donar un cop de suport, perquè som gent d'aquí, vull dir, som gent que som del país i volem apropar la gent al reggae, sobretot. Per tant, és ideal que tota aquesta gent que sou d'aquí toqueu per Festes d'Altura, eh? Àngel, parlem del reggae. Abans m'has corregit, la majoria de gent dèiem, jo ja em poso en passat, dèiem reggae, ell m'ha corregit, és reggae, eh? Sí. Quan comença la teva història d'amor amb el reggae? És l'estil que sempre has fet o no? Vaig començar com fusionant estils, perquè vinc de la branca del flamenc. La meva família vinc de cantants professionals, no, que s'han dedicat a més en aquesta arrel. Per tant, la meva cuna ha estat el flamenc, però després ja m'he anat arrelant al reggae, no, per gràcies al meu germà, que m'ha anat apropant aquest estil, perdó, o aquesta cultura,
perquè realment no és només un estil musical, sinó que és una cultura, doncs em va anar apropant una mica i al final doncs, vaig agafar una mica el gustillo i cada cop he anat indagant més amb aquest estil musical, doncs, que per mi encara a dia d'avui és molt complexa, és com el flamenc, hi ha moltes branques i bueno, vaig agafant una mica de diversos estils, la veritat. Segurament el reggae, una de les característiques, és el missatge. Sí. I ara, en aquest tema que estaves tocant, sí, queda molt clar, no? És un missatge carregat de, de valors, de buscar la pau, no? No és un estil, diguem, molt combatiu, sinó tot el contrari, eh? Hi ha diferents estils dins de la cultura que t'he dit, que cada estil musical, no, engloba doncs, com una part de les èpoques que ha passat per la illa de Jamaica, no? És un estil que és jamaicà, és d'arrel de cultura jamaicana, i cada estil té la seva cosa. No? Hi ha una, per exemple, l'escà era quan ja començava la independència de Jamaica, que volíem com ser una mica més combatius. Després ja amb l'escà es va arribar en altres estils, no, més tranquils, més el reggae, com més de buscar la tranquil·litat, la pau. Cada estil té el seu. No vol dir que tot el reggae sigui pau, eh? Atenció. Perquè hi ha el dancehall, que és més de carrer, és més de, per poder expressar, no, aquells sentiments que té el carrer que no poden expressar normalment i ho fan doncs, directament per al canal de l'estil de la música. I per, gràcies a la música s'ajunten al carrer, és per això que ve el sound system. Vull dir, és molt complexa i m'agradaria que comencéssiu a indagar no només amb el rei, sinó en totes les cultures musicals, perquè cada cultura té el seu. Llavors és bastant complexa, la veritat. Segurament la majoria de la gent que ens està veient té com a referent, potser com a únic referent, però n'hi ha molts més, com a referent principal del reggae, a Bob Marley i els Wailers. Sí. I aquest estil sí que era aquest, potser, de més especificar, tornar a les arrels, sí, no? Aquesta arrel etíop, ho dic bé, que reivindicava, sí, Bob Marley. Sí, és africana, però, etíope, sí, africana. Però, com bé deies, ara hi ha molts estils. És una cosa que passa sovint a la música ara, que d'un estil mare en surten branques. Vàries branques, sí. Ara et faré una pregunta molt incòmoda. El reggaeton és reggae? És que, per exemple, per mi no és incòmode, és al revés. O sigui, això que estem fent és cultura. El reggaeton és una evolució de la música que te deia abans del, sí, dancehall, sí, que és de Jamaica, sí, és un estil jamaicà, que els latins, diguéssim, va començar sobretot per Cuba i per aquests països més de Latinoamèrica que tenien també la, viuen molt a prop, no, de la illa de Jamaica, tenien com aquesta intenció de fusionar el reggae natiu de la illa de Jamaica amb el seu estil més pues de ballar, pues més amb lletres més així amoroses i va començar una mica per aquí. Sobretot Cafu Banton, per qui vulgui saber-ho, és un dels pioners en fer això, no, de començar a treure diguéssim el reggae o el dancehall de l'illa de Jamaica, portar-la cap a Cuba i després ja li van copiar amb ell diversos artistes que és el que ha arribat fins a arribar al dia d'avui al reggaeton, que ja s'ha anat una mica de lloc. O sigui, el reggae de Jamaica ha quedat amb una, en, diguéssim, només amb l'estil musical, no? Amb aquest compàs que té el dancehall, que realment és el reggaeton. O sigui, és com una evolució. Seria com el llatí i després les llengües que van, sí, aparèixer després, eh? Sí, correcte. Tot i així, he de dir que el reggaeton no deixa a les dones en gaire bona posició moltes vegades. La lletra, he de dir que no m'agrada gaire de moltes cançons. A mi tampoc. A diferència de Bob Marley, que cantava tampoc allò de Dona, no ploris, que era tan bonic, eh? Àngel, ara feia referència a les arrels que reivindicava Bob Marley i justament el Back to Rules, Roots, perdó, Back to Roots. És el títol del teu segon disc, que tindrem ocasió d'escoltar el dia 8 de setembre a les 3 de la matinada. Explica'ns una mica aquest segon treball. A les 3 de la matinada a la Camp d'en Mas, eh? Correcte. Sobretot. Sobretot, correcte, que vingueu a veure'ns perquè us ho passareu molt bé totes i tots. Llavors, això que dèiem, doncs, per exemple, perdona, que m'estaves preguntant ara? El teu segon disc. Ah, el segon disc. Sí. Ara m'he anat amb lo de la cultura i estava en un altre lloc. El meu segon disc... Que es deu dir Back Tornem to a les Arrels, per alguna raó, no? Tornar a les Arrels, com has dit precisament, és
el meu objectiu d'aquest segon disc, d'aquest darrer disc, perquè vaig a tocar l'arrel. Estic fent ska, estic fent calipso, ara sortiran també músiques com que són més antigues, que estan una mica desaparegudes o desvalorades, diria, més aviat. Són músiques com per exemple, jo que sé, diria la música clàssica, que sempre hi és i sempre s'escoltarà tota la vida, però no és la música més escoltada. El reggae ens ha passat una mica per aquí. Llavors el meu nou disc va d'això, d'agafar aquestes essències antigues que s'han perdut per tornar-les a evolucionar-les en el dia d'avui, que no és fàcil, perquè jo no vull que es perdin aquests estils musicals que per mi són tan complets i tan bons culturalment i per la gent, vull dir, diuen molt, és el que et deia, no és només un estil musical. Què ha passat darrere? Per què hi ha aquest estil? A quines èpoques parlem? Què va passar en aquella època? Vull dir, és cultura realment la música. Vull apropar això a la gent. És un cert compromís que adquireixes com a músic, sí, el de poder recuperar aquests sons i... Mm-hmm. Sí, 100%. Vull dir, crec que és el meu objectiu també com a persona, a part d'enviar missatges a la gent, doncs que la gent pugui valorar el que és la música que està desapareguda i desvalorada, sobretot. La teva veu, que ja l'hem sentit al principi, la teva veu ajuda a que la gent faci més aquesta immersió en el reggae? Tens una veu que no segurament pots cantar molts estils, però t'escau molt el reggae. Bueno, et vas trobar tu el reggae o ella tu? És que ens hem trobat els dos, perquè crec que és el meu estil real, no, com a persona, i el que porto interioritzat. No és algo que faig, que vaig actuar, vaig a fer reggae. No. El reggae és la meva cultura, és el meu dia a dia, és els meus pensaments, és la meva música. Vull dir, engloba moltes coses. És una filosofia de vida? Segur, seguríssim. 100%. Escolta, aquesta filosofia de vida, moltes vegades la comparteixes amb altres músics a dalt, sí, de l'escenari. T'agrada molt fer col·laboracions. Molt. Ara veurem un fragment d'un videoclip, veureu que aquí surt un fotimer de gent tocant amb ell. Després parlem d'aquestes col·laboracions. Veiem un fragment d'aquest vídeo. Vale. Sento molt aflamencat també, una mica això que deies, aquestes arrels d'origen. Escolta, digue'ns són... algunes de les persones que estan aquí amb tu, que són primeres espases del reggae doncs a nivell, mira, espanyol. De fet, això que estàs dient és que són la meva escola. Són la meva escola. Hi ha Morodo, hi ha Green Valley, hi ha Son Fallaboy. Són els que he començat, quan vaig començar reggae, diguéssim, d'aquí d'aquest país en general. Són dels primers, són els pioners, i ara poder cantar amb ells per mi és glòria, no? És poder dir, ostres, he estat cantant amb la meva escola. Has sigut una mica el teu referent? Sempre, sí, amb molts més, però d'aquí, diguéssim, del reggae en castellà són els meus referents i crec que els de tothom, o sigui... Aquí, quan vèiem el moment en què tu intervenies, posava Iri Àngel Garrotxa, la Garrotxa. Sí. Expliques a tota aquesta gent amb qui col·labores què és la Garrotxa? Fas una, sí, mica d'ambaixador? Bueno, i tant. De fet, és que ja saben que vinc del món rural, que visc enmig de la muntanya, a la Fageda d'en Jordà, i llavors... bueno, i saben, no?, de la meva vida, que és molt apartat, diguéssim,
d'aquest sistema, inclús musical, perquè la música també és complicada. Llavors, bueno, doncs visc apartat de tot i de tothom. I per això sóc tan feliç i tan ple, suposo, i ells doncs diuen, ostres, ho veuen, no? Doncs que sóc una persona plena i sobretot això amb el reggae és important. Per donar valors, els has de tenir tu prèviament. Te'ls has de creure primer tu. Clar, llavors... Escolta, el reggae és un estil que permet més que altres de poder fer col·laboracions com aquesta? Perquè ara n'hem vist una, però en fas moltes, eh? Sí. És un estil que permet aquest treball col·laboratiu? Bueno, és que com tampoc sóc molt tancat, només em tenc com una cosa, doncs estic obrint la ment, diguéssim, i ara que parlàvem del flamenc i així, estic fent una cançó ara que sortirà que és de rap, flamenc i reggae, amb una, que és amb els pioners del rap de diguéssim, d'aquí, de tot aquest país, també. La excepción, o sigui, un grup o banda que jo, per mi, de petit, m'he criat escoltant amb ells. I ara estic fent també un projecte nou, que sortirà d'aquí molt poquet, que és amb el Langui. I bueno, per mi, doncs, aquestes connexions, no, amb gent per mi tan gran, doncs és el que al final m'estan fent créixer com a músic i persona, de fet, perquè també creixes com a persona. El Langui, ara que fas referència amb ell, a part de cantant, també ha fet incursions en altres facetes de la cultura, com podria ser la cinematogràfica. Sí. No sé si tens nous projectes i ens els vols explicar. Doncs sí, és una de les coses que... Tampoc us puc dir gaires coses, us faré un petit incís, perquè bueno, seré actor d'aquí molt poquet. Estic fent un curtmetratge amb gent professional del cinema. I bueno, doncs és la meva primera incursió. Faràs de tu o interpretaràs un paper d'algú? No, no, de fet és que sóc el protagonista i amb la meva família i llavors bueno, és la primera vegada que ho faig i tot això m'estic deixant emportar una mica perquè és un món que encara a dia d'avui jo desconeixo i que m'estic endinsant ara de mica en mica i d'aquí a poc ja us aniré informant, ja vindré amb un altre programa a explicar més coses. Però bueno, ara de fet és que tinc moltes ganes que la gent vingui a veure'ns a les festes d'altura, que ens vinguin a veure per rebre aquesta energia que tenim nosaltres, que volem donar a tothom. I a partir d'aquí ja aniré avisant i dient cosetes noves perquè tinc molts projectes nous grossos, la veritat. Deixeu-me que us expliqui que Lídia Àngel actua, això que dèiem, el diumenge dia 8 a la Camp d'en Mas. Deixeu-me que us repassi un moment el programa perquè a les 6 de la tarda a la Camp d'en Mas comença una tarda de reggae. Que s'allarga doncs, fins ben entrat al vespre nit i després a la 1:45 actuen dos dels finalistes del concurs Jo Toco, aquest, bueno, no era un concurs, deixem-ho clar, no era un concurs de talents, era un projecte que el que feia era doncs, impulsar nous grups, acompanyar-los en aquest terreny complicat que és el de la música. Actuarà a la 1 amb Barto i a 1:45, això és l'Ava, i a les 3 actuarà Lídia Àngel, amb una nit especial perquè no passa sempre, però aquest any es dona la casualitat que es fa tancada d'ànecs, això vol dir que l'endemà dilluns hi ha mercat i per tant s'ha de fer aquesta escombrada que es fa quan coincideix el dia 8 en diumenge. A les 3 de la matinada, Lídia Àngel a la Camp d'en Mas. Tot a punt, hi ha nervis, com... Estic bastant content, vull dir, més que nervis és ganes, o sigui, tinc moltes ganes. Els nervis sí que els tinc una mica, no? És com cada vegada que faig un concert o així tinc bastants de nervis. És bo. Però que realment ho porto molt bé i m'ajuda a canalitzar tota aquesta feina que m'espera ara també amb els músics i tot plegat. Vull dir que... Doncs et vindrem a veure. Àngel, que vagi molt gràcies. I ja ho saps, a la que tinguis novetats, vens aquí al sofà de la finestra explicant. Gràcies per convidar-me i ens veiem aviat. Gràcies a tothom. Gràcies. Doncs tanquem la finestra d'avui, demà hi tornem. Gràcies.